pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Inteligencia artificial aplicada a la mejora de la Policía Local de Gandía. Propostes de Joan Martí para encapsular la Federación de Falles de Gandía. La Policía Local de Gandía será la primera a España a incorporar la inteligencia artificial para mejorar el cervell. De una banda, es mejorará la eficiencia y la eficacia de esa chance, la aplicación coneguda como a Dingo y, por una otra, la atención al ciudadano gracias a la utilización de noah. En definitiva, es tracta de dos motores de reserva basados en la tecnología de gpt 4 de la empresa OpenAI, que han estado desenvolupats para el ayuntamiento de Gandía per la consultora Capawit. Dingote té com a finalitat donar resposta a l'operativa policial de qualsevol agent de la policia local de Gandia en diferents àmbits, com per exemple procedir en cas de detenció per qualsevol delicte, informació de drets a la persona detinguda en qualsevol idioma, preceptes i actuacions sobre ordenances municipals com la convivència ciutadana, animals, seguretat viària i transport o traducció de veu o text a qualsevol idioma. El que fa a NOA és la variant d'atenció a la ciutadania. Amb ella, qualsevol persona resident o que ens visita podrà consultar tota la informació de servei i interès de la ciutat i pues, bueno, podem preguntar això, no? m'he trobat un gosset al carrer, què he de fer o com he de procedir o quines són les ferramentes que tinc per a poder solventar aquesta situació. Com dia, que he sols una, no? que és noa, i després n'hi ha una altra segona ferramenta, que és la que és més exclusiva d'ús policial, que és Dingo, i que aquesta sí que seria eh, com un complement a la formació que tenen els propis policies, una ferramenta més també per a poder pues, donar eh, solució a les qüestions que, que se puguen trobar. De tal manera que nosaltres el que pretenem és eh, posar a l'abast d'un agent que en una situació situació, diguem, on té minuts per a, per a prendre una decisió, doncs pues, puga tindre un suport eh, a través de la intel·ligència artificial en el qual li oriente la seva actuació. Juan Martí ha presentat el programa de la seva candidatura Junts per les Falles per a presidir la Federació de Falles de Gandia, reforçar l'àrea de secretaria amb una millor comunicació crear nous actes com la Gala dels Gelsmils o que els casals tinguin més flexibilitat horària són algunes de les propostes amb les quals el faller de la plaça Prado opta a presidir la Federació de Falles de Gandia. Altres de les propostes és que siga sufragat íntegrament el vestit de demanar de les falleres majors, un programa que arriba estructurat en cinc àrees molt definides de secretaria, eh, per a nosaltres l'acte estrella seria aquesta gala dels 6 mils, de cultura la setmana cultural al voltant de la mostra de llibrets, en economia aquesta reestructuració econòmica eh, en la qual eixen beneficiades eh, les 23 comissions, en eh, festes aquest dia de la crida amb recuperant aquesta entrada de bandes eh, en l'àrea de protocol i relacions públiques sobretot eh, el tema de les falleres majors eh, i, i pel que fa eh, també altres aportacions sobre d'això, és delegat amb les falles, eh, membre de l'executiva i depenent de la presidència i si delegat amb les falles, que en aquest cas seria la persona de pintado, de Pepe Payán pintado. Poden consultar el programa de la candidatura de Xuns per les falles en la web de Radio Gandia, un nou impuls per al turisme patrimonial a Gandia. En les properes setmanes s'habilitaran entrades combinades per a visitar la Col·legiata, el Palau Ducal i el Monestir de Sant Jeroni de Cotalba, tres dels edificis emblemàtics a la ciutat que guarden un important llegat històric i cultural. Llevamos ya varios años eh, con una colaboración muy fructífera con el Palau Ducal de los Borja, Pensamos que los tres monumentos tienen una sinergia muy importante con unos personajes comunes que tienen mucha fuerza. Creo que esto va a enriquecer mucho lo que es el turismo cultural y patrimonial en Gandía. Respecte a la col·legiata de Gandia es millora el servei de visites que es va iniciar al maig de l'any passat amb l'empresa granadina Arti Esplendore. Se ha desarrollado una venta también online, eh se també s'hi van a incorporar serveis d'audioguia física per a aquelles persones que no tengan el mòbil o que no quieran descarregar per gastar bateria, eh pues també lo comprendem i también se va a ofrecer, s'implementa també un nou servei com és el infantil. A més, per als viatgers de parla francesa s'incorpora este idioma a les audioguies que fins ara oferien l'informació en castellà, valencià, italià i anglès. Perquè totes les persones que entren aquí, quan tixen sempre diuen el mateix. Que bonica. Des del consistori de Gandia es mostren satisfets d'estes novetats en matèries turístiques, però sobretot de la unió de tres edificis emblemàtics a la ciutat que permeten complementar el turisme de sol i platja. Y además de públic familiar, vienen cada vegada més nacionalitats, cada vegada més interessats en la oferta complementaria que tenemos a la magnífica playa que podemos ofrecer. Una persona a lo mejor no se desplaza a nuestra ciudad por ver uno de nuestros monumentos, pero sí que se desplaza a nuestra ciudad para ver todos los monumentos unidos y esas sinergias que se crean cuando uno es capaz de hablar del otro, de los horarios del otro, de venderte la entrada y de facilitar la accesibilidad a la información y la accesibilidad a los edificios. El col·lectiu de moros i cristians de Villalonga s'ha endut el primer premi en el concurs de Blat Picat celebrat este cap de setmana. Han sigut 8 els participants en aquesta edició número 17 d'un concurs que té com a protagonista el plat típic de Villalonga i que se celebra en el context de la fira gastronòmica. Tres hores al foc i sense parar de remoure per evitar que s'apegue. Cal tindre en compte aquestes premisses per a fer una bona olla de Blat Picat. Enguany han pujat al pòdium el bar La Cafeteria en tercer lloc, el segon premi ha sigut per als festers de l'Aurora i el millor blat picat ha sigut el que ha fet el col·lectiu de moros i cristians. En concret, enguany, li ha tocat cuinar-lo a la fila Masers. És un plat tradicional del poble que intentarem que no es perca. Gràcies a la fira gastronòmica, sí. pues, tots els anys tenim el concurs de blat picat i... La veritat que està molt bé. Una tradició i una festa més que arrelades en Villalonga. És un cap de setmana per a conèixer el nostre poble i sobretot per a conèixer la nostra gastronomia i el nostre plat més típic, que en aquest cas és el blat picat, però tant el blat picat com altres plats que, que són típics de Villalonga, com l'arròs al forn, la paella, les coques de Daxa, o sigui sea, que tot el món està convidat a passar este cap de setmana amb nosaltres. Este pròxim divendres podran veure en a, a les 21 hores un programa especial dedicat al concurs de blat picat i a la fira gastronòmica de Villalonga. Empat sense gols del club de futbol Gandia contra l'Acero... ...en la jornada 23 de la Lliga, en la tercera ref. Un valor al pal de Ximo Martínez al minut 43... ...va ser la millor oportunitat dels blanquiblaus. El Gandia acumula tres partits consecutius sense guanyar... ...a l'estadi Guillermo Olaue, després de les derrotes... ...contra el Rayo Ibense, per un gol a dos... ...i el 0-2 de 15 dies abans, contra l'Ontinien. Malgrat aquesta mala ratxa a casa... El conjunt de Sergio Campos manté totes les opcions per a classificar-se per als play-offs d'ascens que jugaran del primer al cinquè classificat. La victòria de la passada setmana davant del Roda va catapultar el Gandia en la zona alta de la classificació, però per a fer bo aquest resultat és necessari començar a sumar consecutivament de 3 en 3. en Paula. Paula I és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Va. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúe siguiendo un par. Thaisao ha patrocinado este informativo.